campanar de Bocairent s'obri al públic per primera vegada. És un dels campanars més alts de la Comunitat Valenciana, però fins ara no es podia visitar. Nosaltres hem tingut la sort de veure'l unes horetes abans que s'obriguen les portes i, de passada, hem contemplat les pintures de Sorolla o de Joanes que hi ha a l'església. Bon dia, Miguel. Com estem? Exactament, allà l'aire. M'alegra molt de veure, de veure Bocairent. Igualment. Què anem a veure? Anem a veure la iglesia de l'Assumpció de Nostra Senyora, la Mare de Déu d'Agost, una iglesia que en principi era un castell moro, dels segles XI i XII, amb el castell de Bocairent. Eixe castell musulmà es va convertir en església l'any 1516. El seu interior amaga joies artístiques des del gòtic. Avui la visitem amb Miguel Cantó, una de les persones que millor la coneix. L'església, Miguel, guarda algunes xicotetes joies pictòriques, com per exemple este retaule de la Immaculada, que de qui és? Este és el retaule de Juan de Juanes. Juan de Juanes, que és una mora de la Immaculada, que pinta el retaule de l'altar major. En l'altar major també està este blau i este roig famós de Segrelles, que, com sabeu, a nivell popular és conegut per les il·lustracions del Quijote o les Mil i una noches, però que va fer molta pintura religiosa també. I ara, Miguel, anem a veure el que vostè definís com la joia de la corona. La corona, sí. És el Sant Blai de Sorolla, que està muntat en eixe estendard. Els bordats són una meravella, també. El que es coneix com el guió de Sant Blai. Es diu el guió de Sant Blai. Ens fa supondre que a Sorolla l'única imposició que li dirien era que pintara el cardaur de llana a la mà. Sabeu que Sant Blai és un patró d'enfermetats de la gola, però que al mateix temps era patró dels cardaurs de llana, i de patró dels cardaurs de llana es va convertir en patró principal del poble en 1633. Com a conseqüència del terratrèmol de Montesa, l'església es va esfondrar i va ser reconstruïda de nou el 1776. Fou aleshores quan s'erigia el campanar. Vicent, si tenim el campanar, que és el que visitarem ara, quants metres d'alçària? Té 41 metres d'alçària si es basem a aquest nivell que estem ara. Si anem a la part de la plaça té quasi el doble. O sigui que de dalt es pot apreciar l'altura d'este costat i de l'altre. Això estem parlant de quants escalons, més o menys? D'un centenar d'escalons. És el que hem de pujar ara, nosaltres. Pujar ara, si s'atreviu. Són ja quasi les 12 i estem a punt de veure un toc especial de campanes perquè avui és la festivitat de Sant Jaume. Estem a punt de veure i de sentir. I de sentir el vol general de les campanes degut a la festivitat d'avui. Vicent, espectacular, el toc de les campanes. I tant que sí? Sobretot el Blai fa por, fins i tot. Jo, si tingueren que posar un titular, posaria 2 bocairentis i un alicantí en apuros. Quina passada de vista, eh? No té preu. Vista que sí, jo ja m'ho esperava que a les persones que s'agraden les coses bones, pues disfruten. A quants metres d'altitud estem, Vicent? Pues el poble està a 640, 650, suma-li 41 metres i mos dona el resultat. De l'església de Bocairent diuen que és la catedral de la Mariola i la veritat és que contemplant aquestes vistes no ens estranya gens. Si vostès també volen tindre el mateix privilegi que nosaltres, podran fer-ho tots els caps de setmana a migdia.